Sí, la veritat és que el que originàriament doncs, va ser primer una sèrie de qüestions que el primer dia eren hipòtesis diverses, no? Des de els alienígenes fins al moviment artístic. En tot cas, fora de tot aquest reguitzell d'hipòtesis, el que sí que ha suposat és que persones diverses, de més de proximitat o del territori català i fins i tot de l'estranger, s'interessessin per aquesta instal·lació, ens preguntessin, s'apropessin i molts estiguin a dia d'avui preguntant-nos on el poden visitar. Inicialment vam descartar el de tornar-ho a muntar a la platja de Sa Conca per una qüestió primer de seguretat, perquè s'ha vist que plantar-ho doncs, com estava plantat en un entorn com era la sorra de platja doncs no era segur, el monòlit podia caure i per tant fer mal a persones que poguessin estar en aquell indret. I segon, una altra apreciació, que és que platges depèn de la Generalitat de Catalunya. Sabem per històric que fer instal·lacions d'aquest tipus a la platja doncs la Generalitat normalment no ho permet i per tant entenem que no era el millor indret des d'un punt de vista de seguretat ciutadana i de viabilitat de poder fer una instal·lació d'aquest tipus. En tot cas, nosaltres fem la reflexió de que tenim un entorn, que és aquest Parc dels Estanys, que a més és parc escultòric, que pensem que podria ser un bon indret doncs, perquè aquesta atracció, i crec que l'hem de dir així, que ha aparegut en els darrers dies a casa nostra, doncs, pugui ser visitada, perquè penso que és veritat que més enllà del qui ho ha muntat i per què i de quina manera, que és una qüestió que encara està per resoldre, el que sí que està clar és que té un interès general i molta gent s'adreça al nostre poble, i més en aquests dies de Setmana Santa, preguntant-nos per on està aquesta instal·lació i com la pot veure.